El passat 7 d'octubre es va cremar tota la nostra fàbrica del polígon, tota la feina feta pels lots de Nadal que havíem preparat. Els estolls de fusta, mercaderies, màquines, toros de càrrega, instal·lacions, absolutament tot cremat en poques hores. Els somnis de molts es van escapar amb el fum que tirava cel amunt aquella matinada. Uns 40 treballadors de la Fundació Privada Ilersis ens hem quedat sense feina, sense lloc per anar a treballar, sense cap eina i amb un sentiment d'impotència que és el que ens dona les nostres mans parades. Comença la recuperació. El trabajo nos hace que la sociedad nos vean iguales. La feina fa possible que tinguem una vida independent i viure de manera autònoma. La feina ens estructura el dia a dia i ens empodera. Esta Navidad nos puede ayudar más que nunca.